Molt bé, anem per l'exercici 14. L'exercici 14 diu: un cotxe de massa 800 kg va a una velocitat de 140 km/h que vindrà a ser uns 38,89 metres partit per segon. Vale? Pren una corba de 45 metres de radi. El coeficient de fregament estàtic és de 0,5. Vale. Fixeu-vos, això seria una vista des de darrere del cotxe i això seria una vista, diguem-ne, des del cel. Vale? Fixeu-vos, si mirem des de darrere del cotxe, en un cotxe que està agafant una corba en aquell sentit, tenim un pes, una força normal i una força de fregament. Si mirem des del cel, veiem que la força de fregament és la que fa que quan el cotxe pren la corba, el cotxe no es surti. Vale? Per tant, la força de fregament tindria, diguem-ne, si ho mirem des del cel, aquesta direcció i aquest sentit. Fixeu-vos que la força de fregament va cap a l'interior de la corba, perquè jo us dic, és la força que impedeix que el cotxe se'n vagi. El fregament està aguantant el cotxe durant la corba. Per tant, té el mateix sentit que l'acceleració centrípeta, perquè l'acceleració centrípeta sempre té sentit cap al centre de la corba. Per tant, la força de fregament, la força centrípeta, en aquest context, que està agafant el rol de força centrípeta, és la força de fregament. Vale? Llavors, si us en recordeu, tenim dues condicions. Si la força de fregament és més gran o igual que la massa per l'acceleració centrípeta, el cos no llisca, vol dir que no derrapa, vol dir que no es sortirà de la corba i podrà prendre la corba correctament. Però si per contra la força de fregament és més petita que la massa per l'acceleració centrípeta, el cos sí que lliscarà i per tant no podrà prendre la corba. Recordeu, força de fregament més gran o igual que massa per l'acceleració no llisca. Si no llisca, pren la corba correctament, no s'anirà cap enfora. Mentre que si la força de fregament és més petita que la massa per l'acceleració, el cos sí que llisca, i si el cos llisca, no podrà prendre la corba correctament. Vale? A l'apartat A ens està dient, podrà el cotxe traçar correctament aquesta corba? Vale? Bé, doncs el que hem de fer és aplicar, primer de tot, vale, la segona llei de Newton, que diu que el sumatori de forces és igual a la massa per l'acceleració. Si jo faig el sumatori de forces, les forces que estan actuant en aquest cotxe són, fixeu-vos, la força de fregament més el pes més la normal. I tot això és massa per acceleració. El pes i la normal se me'n van. I em queda que, si jo ja passo a vectors, vale? si jo ja passo a mòduls, em queda que la força de fregament és igual a la massa per l'acceleració centrípeta. Llavors, fixeu-vos que jo haig d'aplicar, haig de veure quina condició s'acompleix. Vale? Primer de tot, vaig a calcular la força de fregament. La força de fregament d'aquest cotxe serà el coeficient de fregament estàtic multiplicat per la normal, on la normal és la massa per G. Vale? La normal és el pes i el pes és M per G. Aquesta normal seria el pes, perquè coincideix. Vale? I el pes és M per G. Per tant, hauríem de posar 0,5 multiplicat per 800 multiplicat per 9,8. I si jo faig això, 0,5 per 800 per 9,8, el resultat és 3.920 newtons. Vale? Aquest és el resultat de la força de fregament. La força de fregament, vale? La força de fregament és igual a 3.920 newtons. Ara anem a calcular el producte massa per acceleració. La massa per l'acceleració centrípeta serà 800, a part de 800, primer, massa per acceleració centrípeta serà la massa i l'acceleració centrípeta és velocitat al quadrat partit per radi. Ara sí, la massa són 800 multiplicat per la velocitat al quadrat són 38,89 al quadrat partit pel radi, que són 45. I si jo faig tot això,
La massa per la serració centrípeta em dona un resultat de 26.887,68 newtons. Fixeu-vos, força de fregament, 3.920 newtons. Massa per acceleració centrípeta, 26.887,68 newtons. Per tant, a quina conclusió arribem si comparem aquests dos valors? Arribem a la conclusió de que la força de fregament és més gran, i més petita, perdó, que la massa per l'acceleració. La força de fregament és més petita que la massa per l'acceleració. Per tant, quina conclusió trobem? Que el cos llisca, derrapa. I si llisca o derrapa, què vol dir? Que no pot traçar la corba. Vale? No pot traçar la corba. No podrà traçar la corba. Llisca, derrapa. Vale? En aquestes condicions, el cos no podrà traçar la corba. Bé, el següent apartat ens diu quina seria la velocitat màxima a la qual el cotxe pot traçar aquesta corba. Vale? Fixeu-vos que la màxima velocitat a la qual el cotxe podrà prendre aquesta corba, podrà traçar aquesta corba, és sempre que la força de fregament sigui igual a la massa per l'acceleració. Si nosaltres fem això, aquest és el valor límit. Que la força de fregament sigui igual a la massa per l'acceleració centrípeta. Fixeu-vos, aquí ja tenim desenvolupat tot el procediment de la segona llei de Newton i ens queda aquesta expressió. Si la força de fregament és igual a la massa per l'acceleració centrípeta, és el valor límit pel qual el cotxe podrà prendre aquesta corba i no lliscarà. D'acord? Molt bé. Doncs què fem? Desenvolupem això. La força de fregament, a què és igual? Força de fregament és igual a mu per la normal. I això serà igual a la massa per l'acceleració centrípeta, que és velocitat al quadrat partit pel radi. Fixeu-vos que si jo continuo desenvolupant això, mu, ja hem dit que la normal era igual al pes, la normal és igual al pes, és igual a m per g. Per tant, mu per m per g és igual a m velocitat al quadrat partit pel radi. Fixa't que la massa i la massa se'n va i em queda que la velocitat és igual a l'arrel quadrada d'A. El coeficient de fregament per g, vale? Perdó. Això quedarà exactament el coeficient de fregament multiplicat per g i això que està dividit passa multiplicant, multiplicat pel radi. D'aquesta manera, si jo substitueixo valors, em quedarà arrel quadrada de 0,5 multiplicat per 9,8 multiplicat per 45, que és el radi de la corba. D'acord? I si jo faig aquesta operació, el resultat és 14,85 metres partit per segon. Que si ho passem a notació científica és 1,485 per 10 metres partit per segon. I si això ho passem a quilòmetres partit hora per contextualitzar una mica l'exercici, serien 53,46 quilòmetres hora. Fixeu-vos, aquesta és la dada en el sistema internacional, vale? El resultat correcte en el sistema internacional i expressat en notació científica. Però ve bé passant-ho a vegades a quilòmetres partit hora per contextualitzar una mica el problema. Fixeu-vos que al principi del problema ens donaven que aquest cotxe traçava aquesta corba a 140 quilòmetres hora. Fixeu-vos que ens sortia que el cos no aconseguia traçar la corba, sinó que lliscava i derrapava. Home, té sentit. Per què? Perquè hem calculat ara que la velocitat màxima a la qual el cotxe podria traçar teòricament aquesta corba és 53,46 quilòmetres. Si el cotxe va per sota d'aquesta velocitat, traçarà la corba sense cap problema. Si el cotxe amb aquest coeficient de fregament estàtic
va per sobre d'aquesta velocitat, el cotxe lliscarà, derraparà i no podrà traçar la corba.